Les malalties de sòl pelvià es divideixen en dues, la incontinència d'orina o el prolapse. Has de saber que hi ha diversos factors de risc per poder-les desenvolupar. Entre ells, el més important és el número de parts que puguis tenir, el pes dels fills i el tipus de part, l'augment de la pressió de la cavitat abdominal, com pugui ser tos crònica, asma, fumadores, restrenyiment o obesitat. També el tipus de feina que puguis desenvolupar, o bé el propi col·lagen. Si tu identifiques algun d'aquests factors de risc, hauràs de tenir clar que hauràs de prevenir. Per tant, és important que, quan estàs embarassada, t'informis de la rehabilitació de sòl pelvià. Com pots saber que pots estar tenint una patologia de sòl pelvià? Si comences a notar com pes vaginal, sensació d'ocupació vaginal, també pots notar problemes amb les relacions sexuals, dolor o menys facilitat per arribar a l'orgasme, això poden ser símptomes de problemes de sòl pelvià. Dins de la incontinència d'orina has de distingir el tipus. Si veus que et costa arribar al lavabo, corres al bany i se t'escapa abans d'arribar-hi, es tractaria més d'una incontinència d'urgència. En canvi, si només se t'escapa en fer esforços, es tractaria d'una incontinència d'esforç. Cal que tinguis clar que el més freqüent és la incontinència mixta, que barreja tant la d'urgència com la d'esforç.